Molt bona tarda, estem a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on és a punt de començar el ple del Consell Infantil Municipal, un ple en el que ara els portaveus de l'alumnat de 5è i 6è de totes les escoles de Santa Perpètua de primària, ens explicaran sobre què han treballat i quines són les seves conclusions i les seves propostes. Donem pas, com sempre, davant d'un ple a l'alcaldessa. Moltíssimes gràcies, Estrella. Molt bona tarda a totes i a tots. Vull donar la benvinguda als membres del Consell Infantil Municipal, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i als grups municipals de l'Ajuntament a la sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 23-24. Seguidament, li passo la paraula a la senyora Yolanda Ojeda com a secretària del Consell Infantil Municipal perquè doni lectura al decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Endavant, secretària. Molt bé. Decret 2024-1338 de data 30/4/2024. L'article 4 dels Estatuts del Consell Infantil Municipal disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat per el president, que serà l'alcalde o la regidora en qui delegui, un vicepresident o vicepresidenta, que serà un regidor o regidora nomenat o nomenada per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal, dos representants del cicle superior de primària de cadascun dels centres educatius del municipi proposats pel Fòrum d'Escola. Vistes les propostes presentades, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta resolució de conformitat amb l'article 53 del text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, aprovat pel Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril. Per tot això, resolc. Primer, nomenar com a vicepresidenta del Consell Infantil Municipal a la regidora senyora Anna Bajo Correa. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals al ple del Consell Infantil Municipal els següents regidors i regidores o representants com a portaveus dels respectius grups municipals. Santa Perpètua en Comú, el senyor Adelino Macías González. El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, Laura Oliver Perdigones. El Partit de Socialistes de Catalunya, el senyor Pere García Gómez. El grup del Partit Popular, la senyora Júlia González González. El grup Vox, el senyor Santiago Delgado Ortiz. El grup de Ciutadans, el senyor Kevin Romero Navas. Tercer, nomenar com a representants dels centres educatius del municipi al Consell Infantil Municipal a les següents persones. Representants de l'Escola Bernat de Mogoda. Sirat Zarra. Safae Calafi Lamidi, Mohamed Ibrahim Zia, Martina Varas Roca, Ainara Salazar Miranda, Akram Amdan, Inés Amor Farriol, David Calduc Fernández, els representants de l'Escola Tàbor, Gerard Rodríguez Fontanet, Chloe Darriba Lluc, Letícia Estefania Parfene, Abril del Valle Folk, representants de l'Escola Santa Perpètua, Lucía Bertrán Alfaro, Alba Lozano Alves, Derek Caparrós Beltrán, Aimé Rodríguez Chumpitaz, representants de l'Institut Escola Santiga, Oriol López Sanabre, Noa Vaquero Álvarez, Àlex Salvany Martín, Ingrid Molina Palomino, representants de l'Escola La Florida, Aina Català Mendoza, Hugo Nortes Barba, Izan Zaret Riu Longa Amada, representants del Col·legi Sagrada Família, Aina Aguilera Plana, Giselle Marca La Justícia, Bianca Girado Álvarez, Joaquín Salas Álvarez de Neira, Soraya Santoyo Lastra, Olimpia de Dios Fornieles, Irene Muñoz Torrero Morera, Axel Blasco Villalba. Quart, nomenant secretària del Consell Infantil Municipal a la senyora Yolanda Ojeda Losada. Gràcies, secretària. Constituït ja el Consell, li passo la paraula a la nostra regidora, l'Anna Bajo, que ens dirigirà unes paraules. Endavant, regidora. Moltes gràcies, alcaldessa.
Bona tarda i benvinguts i benvingudes primer als nostres consellers i conselleres, la Martina, l'Oriol, l'Olímpia, l'Aina i el Dèrec. Benvinguts a aquest 20è plenari que acaba una tasca de recerca extraordinària sobre els estereotips. Vull començar felicitant sincerament a tot l'equip que heu participat en aquest projecte. La vostra dedicació, passió i compromís ha fet possible aquest estudi que, sense dubte, ajudarà significativament a la nostra feina diària sobre un tema tan rellevant. Els estereotips són construccions socials que, malauradament, limiten les aspiracions i el desenvolupament dels infants. El vostre treball aporta llum sobre com aquestes idees preconcebudes es formen i es manifesten ja en una edat molt primerenca. És impressionant veure com heu aconseguit abordar aquesta qüestió. El resultat del vostre estudi és molt valuós per a tothom. Ens proporcionarà eines i evidències per treballar de manera més efectiva. Això és fonamental per construir una societat més justa on tothom tingui les mateixes oportunitats. Ens heu demostrat que amb esforç i dedicació podem identificar i desafiar els estereotips que encara perduren a la nostra societat. La vostra recerca és un pas endavant en la lluita contra la desigualtat i un exemple de com es pot contribuir positivament al canvi social. Per això us felicito de nou i us encoratjo a continuar amb aquesta important tasca. El vostre treball no només ha fet una gran aportació, sinó que també ha plantat una llavor per a un futur més igualitari i lliure d'estereotips. De ben segur que tots vosaltres, els representants, però també tots els vostres companys i companyes, ens ajudareu a fer una Santa Perpètua més igualitària, més justa, i tenir en compte que estem al mes de juny, que és el mes de l'orgull LGTBIQ+, una Santa Perpètua més orgullosa on tots, totes i totes ens sentim orgullosos, orgulloses i orgulloses de ser com volem ser. Moltes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies, regidora. Dir-vos que el Consell Infantil Municipal és un marc de participació que contribueix a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra societat. Vosaltres sou el futur de Santa Perpètua. No és la primera vegada que visiteu la sala de plens de l'Ajuntament. Quan l'heu visitada amb les vostres escoles, sempre us he dit que de grans podríeu ser asseguts en aquestes cadires i sereu en un futur els regidors, regidores, alcalde o alcaldessa. Un dia, a no trigar molt, direm: mira, aquells nois i noies que van formar part del Consell, avui un d'ells o una d'elles és l'alcalde o l'alcaldessa del nostre municipi. Participar, contribuir i treballar pel nostre poble és una de les feines més gratificants que li pot passar a una persona. En aquesta ocasió, l'alumnat de 5è i 6è de primària de Santa Perpètua heu decidit treballar, com deia la regidora, els estereotips de gènere. Un treball per expressar les vostres opinions i fer propostes per donar-li la volta a aquest problema que en aquests moments tenim i estem patint. Ho heu fet també a través de les enquestes que han respost les escoles i tots els vostres companys i companyes. Després de tot el treball i de totes les reflexions que heu fet al llarg d'aquests darrers mesos, haureu comprovat la gran presència d'estereotips de gènere que trobem a la nostra vida quotidiana, al nostre dia a dia. Crec que ara el més important és que ens expliqueu el treball que heu realitzat i per això us dono la paraula als representants dels alumnes. En primer lloc, té la paraula la Martina. Endavant, Martina. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidors, regidores, mestres, familiars, companys i companyes. Hola, sóc la Martina i estudio a l'Escola Bernat de Mogoda. Som els infants del Consell Infantil Municipal, que estem estudiant 5è i 6è de primària a les escoles de Santa Perpètua. L'Escola Bernat de Mogoda, l'Escola Santa Perpètua, l'Institut Escola Santiga, l'Escola La Florida, l'Escola Tàbor i l'Escola Sagrada Família. Com a representants de les diferents escoles, ens hem reunit un dimecres al mes per tal de treballar sobre un tema seleccionat per nosaltres mateixes. Per triar aquest tema, vam preguntar als nostres companys i companyes de classe quins temes ens preocupaven o ens agradaria treballar al Consell.
Durant la primera sessió vam posar en comú les propostes que vam reunir a cadascuna de les escoles i entre tots vam debatre quins temes ens agradaria treballar. En finalitzar la primera sessió ja vam tenir escollit el tema d'enguany, els estereotips. Els estereotips són creences generalitzades sobre les característiques, atributs i comportaments d'un grup particular de persones. Aquestes suposicions poden basar-se en l'edat, raça, gènere, nacionalitat, ocupació i altres factors. Sovint, els estereotips es formen a partir d'experiències limitades o influències culturals i no reflexen la realitat dels individus dins d'aquest grup. Hola, jo sóc l'Oriol de l'Institut d'Escola Santiga. Vam escollir aquest tema perquè ens preocupaven algunes de les situacions que vivim tant de dins com a fora de l'escola. Aquestes situacions moltes vegades estan relacionades amb la discriminació basada en el gènere i que perpetuen les desigualtats i rols tradicionals assignats a nens i nenes. Per aquests motius ens vam centrar a treballar els estereotips de gènere. Els estereotips de gènere són un tipus de prejudici que assigna característiques i rols específics a persones basant-se únicament en el seu biològic o identitat de gènere. Per exemple, pot haver-hi una expectativa que les dones siguin emocionals i cuidadores, mentre que els homes siguin racionals i protectors. Aquests estereotips poden limitar la forma en què les persones s'expressen i es desenvolupen i sovint condueixen a la discriminació i la desigualtat. És important reconèixer i desafiar els estereotips de gènere per promoure una societat més inclusiva i equitativa. Això implica qüestionar les normes tradicionals i fomentar la igualtat d'oportunitats per totes, independentment del seu gènere. En fer-ho, podem treballar cap a un món on cada persona sigui valorada per les seves habilitats i contribucions úniques, en lloc de ser jutjada per les preconcepcions obsoletes. Bona tarda, em dic Olímpia i estudio al Col·legi Sagrada Família. Durant les primeres sessions vam aprendre què són els estereotips, entendre a què ens referim i a no etiquetar a les persones per la seva aparença. Pensem que treballar els estereotips ens ajuda a promoure la igualtat i fomentar la inclusió i la diversitat. Aquests estereotips es manifesten en la nostra societat a través de mitjans de comunicació, la publicitat, el llenguatge i les relacions familiars. Un exemple molt clar dels estereotips dins la publicitat és la campanya publicitària de Nadal, on les desigualtats de rols entre nens i nenes es fan visibles en els catàlegs de joguines. Aprofitant les festes de Nadal, van fer una activitat on a partir de diversos catàlegs de joguines van poder elaborar dues cartes pels Reis Mags. Aquestes cartes havien de diferenciar-se entre joguines per a nens i joguines per a nenes, segons el que la revista pretenia mostrar. Aquesta dinàmica ens va ensenyar com aquestes joguines ens influencien en el desenvolupament i les habilitats dels infants. Algunes de les diferenciacions de rols i gènere segons les joguines extretes del catàleg i del qual se'n fan ressò socialment. Són aquelles joguines relacionades amb les tasques de la llar, tenir cura de la vellesa i activitats manuals i artístiques enfocades clarament al sexe femení. En canvi, aquelles joguines més relacionades amb l'aventura, la tecnologia, els esports, la competició, herois o rols de poder estan orientades al sexe masculí. El joc és l'activitat principal que tenim els infants per desenvolupar-nos i aprendre. Està a les nostres mans promoure un joc lliure que fomenti el nostre desenvolupament i els nostres talents sense distinció de gènere. Tanmateix, vam observar, detectar,
diferenciar i analitzar els diferents estereotips que són presents en el nostre entorn i de quina manera influencien el nostre desenvolupament. Una vegada van poder traslladar aquesta informació als nostres companys i companyes de les escoles, vam iniciar el recull d'informació i per tal de donar-hi resposta a l'encàrrec i poder oferir propostes de millora en l'àmbit personal, familiar, escolar i municipal relacionades amb els estereotips. Vam elaborar una enquesta que vam traslladar a les nostres escoles i on els nostres companys i companyes van donar-hi la seva visió i opinió. Hola, jo sóc Claina i estudio a l'Escola La Florida. Aquestes enquestes pretenen recollir aquestes situacions estereotipades que hagin viscut o observat tant dins com fora de l'escola, com per exemple, jocs, espais, lavabos i el pati. Per tal de poder fer un buidatge còmode i visual, vam elaborar uns dibuixos que expressen les característiques de gènere que expressaven en les enquestes. Aquests dibuixos els podeu veure aquí penjats. Podeu observar com els dos grups, amb diferents mostres de resultat de les enquestes, il·lustren característicament molts semblants que expressen clarament la presència d'uns estereotips molt arreglats en la nostra societat. Per exemple, la nena és molt sensible, dolça, amb els cabells llargs, presumida, amb vestit i faldilla, prima, cuidadora i que li agrada molt parlar i ballar. En canvi, el nen és valent, agressiu, poc sensible, fort i amb els cabells curts. Li agrada el futbol, l'esport, els videojocs i els herois. Pensem que els estereotips de gènere poden tenir un impacte profund en el desenvolupament dels infants, influenciar la seva autoestima, el comportament i poden afectar les expectatives educatives i professionals. Com ara la creença de que les nenes no són tan bones en matemàtiques o ciència o que els nens no haurien d'estudiar graus d'infermeria o educació. Hola, ¿s'escucha bien? Sí. Hola, jo sóc el Derek i estudio a l'Escola Santa Perpètua. És crucial fomentar un entorn on els nens i les nenes puguin desenvolupar-se lliurement, sense les restriccions d'estereotips de gènere, perquè puguin explorar tot el seu potencial sense perjudicis. A partir dels aprenentatges, les reflexions i les recopilacions de l'opinió dels nostres companys i companyes de l'escola, podem anunciar les nostres propostes, tant per les escoles, les famílies i l'Ajuntament. Propostes per les escoles. Reduir la presència d'equipament esportiu no inclusiu. Aquesta mesura pot ajudar a garantir que tots els infants se sentin còmodes i inclosos durant el joc. Incorporar més varietats de materials al pati. Això pot estimular la creativitat i exploració. Diversificar els espais de jocs, creant zones diferenciades per a jocs tranquils, jocs de moviment, espais de natura, espais per la creativitat, etc. Involucrar els infants en el disseny i millora del pati. Això pot fomentar un sentit de pertinència i responsabilitat. Tutories entre iguals per afavorir la comunicació i la participació. Aquesta estratègia pot ajudar a construir relacions positives i a fomentar l'empatia. Fomentar uns lavabos més acollidors i modificar els símbols. Això pot contribuir a un entorn més inclusiu i respectuós. Dissenyar xerrades on els mateixos infants puguin desenvolupar-se'ls en altres centres. Això pot donar als infants l'oportunitat de compartir les seves experiències i aprendre d'altres. Hola, jo sóc l'Abril i estudio a l'Escola Tabor. A continuació, us llegiré les propostes enfocades per la família i el municipi. Propostes per les famílies. Proposar tallers i xerrades relacionades amb els estereotips. Això pot ajudar a sensibilitzar sobre la importància de la igualtat i la diversitat.
Involucreu les famílies en les propostes de les escoles per fomentar la igualtat i la diversitat. Això pot reforçar el missatge a casa i a l'escola. Propostes pel municipi. Involucrar els infants i les escoles en la campanya de joguines no sexistes. Això pot ajudar a desmantellar els estereotips de gènere des de la infància. Fer una diada per fer visibles els estereotips. Això pot sensibilitzar la comunitat sobre aquesta qüestió. Dissenyar activitats lúdiques per potenciar la diversitat i la igualtat. Això pot fomentar la inclusió del respecte a la diversitat. Crear un programa de ràdio amb els infants. Això pot donar als infants una plataforma per expressar les seves idees i opinions. Crear una aplicació amb un joc amb reptes per fomentar la visualització dels estereotips a la població. Això pot ser una manera divertida i interactiva de sensibilitzar sobre aquesta qüestió. Volem recordar que al blog del Consell Infantil Municipal fem un resum de cadascuna de les trobades realitzades. És una manera que els infants, les famílies i les escoles es puguin assabentar del que treballem. Volem destacar que els representants d'aquest Consell hem sabut crear un clima de confiança i respecte entre nosaltres, on totes ens hem sentit escoltades i lliures per expressar-nos sense ser jutjades. Finalment, agraïm a l'Ajuntament que hagi creat aquest espai per nosaltres, perquè ens dona l'oportunitat d'expressar-nos, opinar i poder fer una proposta de canvi en aquest municipi. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar d'utilitat. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Penso que es mereixen un fort aplaudiment, eh? Em sembla, nois i noies, que mai havia sentit aquest silenci tan absolut en aquesta sala de plens. Realment heu sabut captar la nostra atenció i ha estat molt i molt interessant. Després en continuem parlant. Ara tenen la paraula els representants dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres d'aquest Consell Municipal Infantil. I en primer lloc té la paraula el senyor Kevin Romero, de Ciutadans. Endavant, regidor. Muchas gracias, alcaldesa. Yo seré muy breve, simplemente quiero daros las gracias por el trabajo que habéis hecho. Ha sido un trabajo muy bueno el que habéis hecho entre todos. Agradeceros esa constancia de haberos reunido continuamente y después la verdad es que escuchándoos y habiendo leído el trabajo que habéis traído aquí, creo que habéis hecho un análisis muy bueno y todas esas propuestas que habéis traído, algunas yo creo que ya se están llevando a cabo, pero muchas de las que no se están llevando a cabo yo creo que son fáciles de llevar a cabo y creo que se podrán implementar con facilidad. Y después, al hilo de lo que decía la alcaldesa antes de que empezarais, también yo quería animaros a que participéis siempre que podáis en cualquier espacio que se abra y cuando seáis más mayores que participéis también en política, porque es muy importante participar en la vida pública de nuestro municipio, de nuestro entorno, al final, porque si no hacemos nosotros las cosas, al final las hacen otros por nosotros. Entonces es muy importante que estéis encima de las cosas, porque al final la política lo es todo, aunque no lo parezca, y es importante que la hagamos nosotros mismos. Así que muchísimas gracias por vuestro trabajo y ánimo y a continuar. Moltes gràcies, regidor. Tenia la paraula el senyor Santiago Delgado de Vox, però veig que no ha vingut. Del Partit Popular, la representant és la senyora Julia González, que l'hem vista per aquí, està allà, però acaba de ser mama i la menuda no la deixa participar. Per tant, amb la seva representació parlarà el senyor Javier Hernández. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda als nens i les nenes. Avui heu parlat per un tema molt important, com són els estereotips, i els estereotips són idees que la gent té de com hauríem de ser les persones, no només pel seu aspecte, com si fossin etiquetes. No? A vegades aquestes etiquetes no són justes i poden fer que tractem les persones d'una manera que no es mereixen o no volen, ja que tothom pot ser el que vulgui, independentment de si són nens o nenes. Treballar junts per superar aquests estereotips és molt important. Així podem crear una escola i un món on tots ens sentim valorats pel que som, sense que ningú ens posi una etiqueta que no ens correspon. Gràcies per actuar i seguim treballant per un món més just i igualitari. Gràcies. Moltes gràcies. I té la paraula ara el senyor Pere García, representant del Partit dels Socialistes. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom.
Tal com vaig fer al Consell d'Adolescents, en primer lloc vull donar les gràcies a les famílies i al professorat per la seva implicació. I com no es pot ser d'una altra manera, vull expressar el nostre més sincer agraïment pel vostre treball i les valuoses recomanacions sobre els estereotips. La vostra dedicació i compromís en abordar aquest tema tan rellevant demostra una gran maduresa i sensibilitat envers de la igualtat i el respecte, i ens ajuda a crear una societat més justa i respectuosa per tothom. Gràcies a les vostres aportacions, estem més a prop de construir una comunitat on tots els infants i joves puguin créixer lliures de prejudicis i limitacions, imposades per estereotips injustos. La vostra feina no només millora el present, sinó que també prepara el futur més inclusiu i equitatiu per a tothom. Aprenent a veure les persones tal com són, sense jutjar-les per com es veuen o per les coses que els agraden. El vostre compromís i dedicació són un exemple per a tots nosaltres i des de la nostra posició recolzarem totes les recomanacions amb l'objectiu de fomentar una societat més justa i comprensiva. Gràcies per la vostra dedicació i per ser una inspiració per a tots nosaltres. Seguiu així perquè la vostra veu és molt poderosa. Gràcies. Gràcies, regidor. I ara té la paraula la senyora Laura Oliver, representant d'Esquerra Republicana. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Primer de tot, agrair-vos que hagueu sigut consellers i conselleres. No és gens fàcil liderar aquests projectes que heu liderat. No és gens fàcil representar i molt menys venir a seure a la sala de plens a exposar-los. I us ho diem també des de l'experiència, la dificultat que suposa exposar un projecte en públic. Per tant, el primer, enhorabona per haver-ho fet tan bé. En segon lloc, també m'agradaria molt posar en valor que hagueu escollit aquest tema. I més que ho estigueu treballant de forma comunitària, no? I més en una societat cada vegada més individualista, i justament el tema que heu escollit, que s'aprofita precisament de l'individualisme per seguir fomentant i creixent amb estereotips i amb etiquetes, és també algo per posar-ho en valor, no? Que ho heu fet. A més, també m'agradaria recordar que els estereotips són l'eina fonamental per la qual se sustenta el masclisme i per la qual se sustenta la desigualtat de gènere, i que amb alumnes de 5a i 6a de primària feu aquest anàlisi, veieu com us atreveu vosaltres individualment, com us atreveu també els vostres companys i companyes, ho traslladeu a un dibuix, que jo crec que una imatge val més que mil paraules, i hagueu fet totes aquestes propostes. Crec que és un treball de veritat molt madur, crec que ajuda molt, crec que en un moment en el que cada vegada sembla que estem perdent els drets i cal anar-los lluitant cada vegada, doncs és molt interessant i molt important que ho tingueu clar des d'aquesta edat, i per tant només em queda felicitar-vos i animar-vos, com deia el regidor, cada vegada que tingueu oportunitat, poder donar la vostra veu i poder treballar de forma comunitària i conjunta amb allò que realment creieu. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. I per finalitzar, té la paraula el senyor Adelino Macías, representant de Santa Perpètua en Comú. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Com a portaveu del grup municipal de Santa Perpètua en Comú, us vull felicitar pel treball que heu fet en els darrers mesos i que abans ens heu presentat. Pel meu grup i per l'Ajuntament és fonamental conèixer què penseu als infants, com veieu les coses, quines preocupacions teniu i quines propostes feu davant dels problemes, perquè sou part essencial del futur de la ciutat. Per això, és molt important l'assistència del Consell Infantil Municipal com a un espai de participació, de relació i d'intercanvi d'idees i propostes davant d'un problema concret. En aquesta ocasió heu treballat a l'entorn dels estereotips de gènere, que en moltes ocasions fa que jutgem a les persones per la seva aparença i no per les seves habilitats o preferències. Aquesta pràctica crea injustícies, promou la desigualtat i afecta el futur de les persones. Heu treballat sobre un tema que és difícil i que afecta el conjunt de la societat, independentment de l'edat. Ho podem veure en el nostre entorn de forma quotidiana. A part d'analitzar la temàtica, de cercar informació i d'intercanviar les vostres opinions, crec que el més important és que plantegeu moltes propostes per eliminar els estereotips de gènere i, per tant, promoure la igualtat i el respecte a la diversitat a l'escola, a la casa i a la ciutat.
Podeu estar convençudes i convençuts que el grup municipal de Santa Perpètua en Comú hem pres bona nota de les vostres preocupacions i de les propostes que heu realitzat. Moltíssimes gràcies, conselleres i consellers. Moltes gràcies, regidors i regidores. I un cop ja finalitzades les intervencions dels membres d'aquest Consell Infantil Municipal, només em resta felicitar a totes les persones que l'han fet possible. Tant la celebració d'aquest Consell avui com el magnífic treball que heu realitzat durant aquestes darreres setmanes i que just fa un moment ens heu exposat. Us vull felicitar perquè heu fet molta feina i l'heu fet molt ben feta, incloent la participació dels vostres companys i companyes a les escoles. Heu fet un bon llistat de reflexions i propostes per lluitar contra els estereotips de gènere en el vostre dia a dia, a la família, a l'escola i també a la nostra ciutat. Penseu que aquest és un repte que hem d'afrontar conjuntament, com a comunitat, i ho hem de fer en equip, perquè volem que la igualtat i el respecte a la diversitat avancin a la societat per viure millor, perquè totes i tots tinguem una vida millor. Es tracta de que tots els infants puguin desenvolupar-se de forma lliure en funció de les seves preferències i les seves habilitats, sense estar limitats per estereotips de gènere que no responen a la realitat i que ens dificulta ser nosaltres mateixos. Estic convençuda que amb les vostres reflexions i amb totes les propostes que ens heu plantejat es notarà la vostra influència a les escoles, a la casa vostra i també a la nostra ciutat en general. Podeu estar convençuts i convençudes que prenem bona nota de les propostes que ens heu fet i que les durem a terme amb la mesura del possible. Vull també felicitar i agrair la col·laboració al professorat, a les famílies, a les escoles, al Departament d'Educació del nostre Ajuntament i també al Departament de Comunicació, que se n'encarrega de que tota la ciutat s'assabenti del que avui s'ha parlat aquí en aquesta sala de plens. Moltes gràcies per la vostra participació, Martina, Oriol, Olímpia, Aina, Derek, Abril, que la regidora abans hi ha hagut un petit error i no t'ha anomenat, però també de tots els companys i companyes. Vosaltres avui éreu els representants de tota una colla de nois i noies que heu estat treballant durant molts dies per tal d'avui poder fer aquesta presentació. Us hi heu esforçat molt. Heu fet un bon treball i no tingueu cap dubte que el que heu fet ha estat contribuir a un futur millor per a tothom, la de la nostra ciutat també. Per tant, us ho he dit abans, heu captat la nostra atenció i l'heu captada perquè realment heu fet un treball magnífic, un treball amb propostes molt interessants, on hem vist els debats, les discussions que de ben segur que heu tingut, les propostes que heu fet per arribar a unes conclusions que heu pensat que segurament serien millors per la vida de les persones, qualsevol persona, i també per enriquir i millorar la nostra ciutat. Per tant, moltíssimes felicitats i, repeteixo, tindrem en compte totes les vostres propostes perquè han estat molt i molt interessants. Felicitats. Vale, és que estàvem mirant des de mitjans, l'Estrella i tots els companys que els tenim, perquè ara des de Ràdio Santa Perpètua es farà la cloenda. No sé si avui també hem de fer la foto, la Teresa em diu que foto. Per tant, ara sortirem a fora, farem una foto de família i repeteixo, moltes gràcies. I aquí hi ha... Aquí a Ràdio Santa Perpètua es fem ara mateix un petit resum de tot el que ha donat de si aquest ple del Consell Infantil Municipal, en el que les propostes que ens han fet arribar ha sigut per part de l'Ajuntament, doncs, que s'involucri els infants i a les escoles en la campanya, per exemple, de joguines no sexistes. També plantegen fer una diada per fer visibles els estereotips i dissenyar activitats lúdiques per potenciar la diversitat i la igualtat.
Una que ens fa referència directament a comunicació. Volen un programa de ràdio amb els infants. També crear una aplicació amb un joc amb reptes per fomentar la visualització dels estereotips a la població. Aquests són les cinc propostes que fan pel que fa a l'Ajuntament, pel que fa a les famílies, es proposen tallers, xerrades i que s'involucrin també les famílies en activitats de les escoles per fomentar la igualtat i la diversitat. I pel que fa a les propostes directament a les escoles, doncs hi han diverses, 107, però una, per exemple, fa referència a incorporar més varietat de materials al pati, diversificar els espais de joc o involucrar els infants en el disseny i millora del pati. També tutories entre iguals per afavorir la comunicació i la participació. Fins i tot dissenyar xerrades on els mateixos infants puguin desenvolupar-les a diferents centres que vagin d'un centre a un altre. Han estat treballant durant tot aquest curs els estereotips i aquests han estat els resultats. Uns resultats que els altres membres, els representants dels diferents grups municipals han reconegut perquè l'estereotip, com deien, sustenta el masclisme i aquest anàlisi que han fet era un treball molt madur, per exemple, és una de les aportacions que s'han fet. La regidora d'Educació, Anna Majo, també ha recordat que aquest és el 20è plenari del Consell Infantil Municipal i que els estereotips limiten les aspiracions i el desenvolupament dels infants, per tant, que aquest és un resultat molt valuós que dotarà l'Ajuntament d'eines per anar millorant la societat. Tot el que ha donat de si el tindrem amb completa informació en els diferents espais dels serveis informatius, però serà ja a partir de demà a les 9 del matí. Recordeu que aquest ple s'ha pogut seguir a través del Facebook de l'Ajuntament i de la ràdio i que el tindreu disponible. Que tinguem molt bona tarda.